L'alcalde de Badalona ha estat detingut per conduir begut i mossegar un mosso d'esquadra. I ara hem sabut que absolutament tots els grups municipals, des del PP fins a la CUP, sabien que tenia problemes amb la beguda. Tots els partits de l'Ajuntament badaloní coneixien la incapacitat del personatge per governar la ciutat, però tothom va callar. Avui per tu, demà per mi. Avui t'amago això i demà jo faré el mateix per tu. Encara que simulin desavinences, els partits catalans, abans que res, són una família que vetlla, primer de tot, per la defensa dels interessos dels seus membres. És el codi mafiós. A ells tant els fa que un alcohòlic governi o porti les regnes de la quarta ciutat de Catalunya amb els riscos que això suposa pels seus habitants. Allò que realment els importa és mantenir sous i poltrones.